Para la primera sección de tecnología de estas jornadas, contamos con la presencia del señor Juan Carlos Visa, audiólogo protésico del programa infantil FONAC, y con la señora Ingrid Rubio, audioprotesista y formadora de la Fundación Videx. Juan Carlos Visa es audiólogo protesista y se incorporó a la profesión en los inicios de las adaptaciones pediátricas de calidad dentro del equipo profesional del Centro Audioprotésico Maxoni. Desarrolló funciones de audiología en el Hospital Sant Joan de Déu y ha ejercido como docente en la Escuela Técnica Profesional del Clot de Barcelona. Actualmente desarrolla su actividad en el Centro Consultors en Audiología de Sant Cugat del Vallès y en RV Alfa Barcelona. Desde el 2014 es colaborador externo del PIB, elaborando estudios de campo. La señora Ingrid Rubio es técnica especialista en audioprótesis y formadora y evaluadora de audioprotesistas. Actualmente es coordinadora de la atención de los centros de la red pediátrica Videx, donde desempeña su labor como formadora. Asimismo, forma parte del equipo Videx Bonanova, encargado de evaluar y protetizar a los alumnos sordos de la Escuela Morning Star de Camerún, habiendo colaborado también en la evaluación de alumnos sordos del centro Convolcha en Etiopía. Tiene la palabra Juan Carlos Visa, que nos hablará de la evolución de los sistemas de comunicación inalámbrica de FONAC y nos presentará Roger. Gracias por la presentación y espero tener voz para poder acabarla debido al fuerte constipado que llevo. Bueno, Roger es el nuevo estándar de comunicación inalámbrica digital de FONAC y ha aportado una serie de ventajas respecto a los sistemas anteriores. Bueno, aquí podemos hacer un repaso a la cronología para ver la evolución de estos sistemas. En el año 1996 salió Microlink, que fue el primer receptor de FM miniaturizado. En el año 2000 el MLX fue el primer receptor ya de FM universal, con un conector que se podía adaptar a distintas prótesis auditivas de distintas marcas. En el 2003, con una plataforma que era Classic FM, se consiguió ya el primer sistema que tenía una frecuencia flexible, o sea, ya podíamos cambiar los canales de transmisión. Y en el 2008 la plataforma Dynamic fue ya el primer sistema FM con funciones adaptativas. Y hacia finales del 2013 pues apareció el último avance en comunicación inalámbrica, que es del que vamos ahora a hablar. Una pequeña evolución que ha habido, bastante evolución, pero en poco tiempo, ha sido desde los primeros sistemas de inducción magnética, en el cual nosotros, pues tanto transmisor como receptor, no podíamos alterar la señal eléctrica y no podíamos realizar ninguna gestión de procesamiento de la señal. Ya luego los sistemas de FM que salieron posteriormente ya tenían menos interferencias, más miniaturizados, eran más confortables, se podían usar de una manera ya mucho más cómoda y eran más eficientes. Después, con las plataformas posteriores del sistema de Dynamic FM, aquí ya teníamos un procesado digital de la señal. Esto ya nos permitía también pues tener sistemas de detección de voz, supresores de ruido, patrones direccionales, todo ello pues intentando conseguir una mejor calidad de percepción del habla en situaciones pues realmente complicadas. Y por último salió el sistema ya de transferencia inalámbrica digital, que funciona en la banda de 2.4 GHz, igual que los sistemas Wi-Fi y Bluetooth, denominado Roger. Aquí podemos ver un poquito una evolución de tanto los transmisores como los receptores. En la parte superior podéis ver que los transmisores quizás no se han miniaturizado mucho más, pero sí que han conseguido incorporar pues una serie de funciones que la persona, el usuario, pues lo podía gestionar para cambio de canales, información sobre estado de batería, distintos modos de funcionamiento. Entonces la evolución ha sido bastante importante en estos sistemas. Y en la parte inferior sí que se puede ver desde el año 1995 hasta la actualidad cómo los receptores, aquí la imagen salen los universales, cómo se han ido miniaturizando de una manera bastante
importante. Hoy en día el Roger X, que es el último que hay, es que es prácticamente inapreciable. Bueno, ¿qué es Roger? Roger pues es el nuevo estándar de tecnología inalámbrica digital que permite la transmisión de audio fiable de largo alcance con un retardo mínimo hacia los receptores en miniatura, que además son de baja potencia. Funciona a la banda de 2.4 GHz, ISM, después comentaremos qué ventajas tiene, y ya tiene una serie de protocolos adaptativos inteligentes. El ancho de banda de audio llega hasta los 7300 Hz, con lo cual se mejora un poquito la calidad de la señal, y la privacidad en este sistema está garantizada. Las características inalámbricas de este sistema, pues bueno, realmente la señal se muestrea, se digitaliza y se transmiten ráfagas digitales de códigos muy cortos. Entonces esta información va continuamente entre emisor y receptor, de manera que va en distintos canales entre la banda de 2.4 GHz y 2.48 GHz. Entonces esta banda, denominada ISM, que es Industria, Ciencia y Medicina, dispone además de licencia gratuita en todo el mundo. El salto de frecuencias entre canales, junto con la transmisión repetitiva, evita el problema de interferencias. Luego comentaremos un poquito cómo funciona. Este salto es adaptativo y tanto receptores como transmisores se están detectando entre ellos continuamente, de manera que cuando encuentran canales ocupados, saltan automáticamente a otros canales libres, para evitar pues, las interferencias. Luego el retardo de audio se ha mejorado bastante, de principio a final, y está por debajo de los 25 milisegundos, incluido el procesamiento del audífono, con lo cual estos sistemas están protegidos contra todas las intercepciones. Vale. Los sistemas Rogers pues comprenden micrófonos inalámbricos, transmisores y receptores inalámbricos, que hoy de momento todavía es la mejor forma de conseguir enviar la señal cuando el ambiente pues es un poquito complicado. Tenemos las barreras físicas típicas, que serían pues ruido de fondo, distancia y la reverberancia que pueda existir en la sala. Entonces el sistema sigue siendo de momento el más eficaz. Phonak, en este sentido, ofrece una serie de receptores con diseño integrado para audífonos Phonak y procesadores de implante coclear, según qué modelo. Después también está toda una gama de receptores universales para todas las marcas de audífonos, de implantes o de cualquier sistema que permita esta conexión. Entonces hay una selección de micrófonos inalámbricos que aquí iba a comentar, que nos vamos a dedicar a hablar un poco solo sobre Inspiro Roger, que es el que está diseñado especialmente para el ámbito de la educación, pero existen otros dos micrófonos que tienen un diseño pues bastante ligero, muy pequeños, incluso tienen la función de Bluetooth para conectar móviles o cualquier dispositivo de audio, y que están pensados para gente ya más adulta, universitarios o personas que tengan un requerimiento de poder escuchar mejor la voz en situaciones complicadas, ya sea en un ámbito pues social, laboral o incluso de ocio. ¿Cuáles son los beneficios de Roger, de este sistema? Pues máximo rendimiento, menos complicaciones y totalmente compatible. Máximo rendimiento. Bueno, aquí lo que sí que se ha evolucionado es que proporciona un nivel de presión sonora bastante estable, independientemente del nivel de voz y de la distancia con el micrófono. Hay sistemas que no tienen compresión o lo tienen con puntos de disparo bastante altos. Entonces esto no ofrece mejoras en el rendimiento cuando encontramos ambientes con niveles de ruido que pueden ser fluctuantes. Entonces la experiencia pues, ha demostrado que, bueno, que un punto de activación en torno a 75 decibelios suele ser bastante eficaz para un micrófono de solapa. Y luego los tiempos de ataque y recuperación del sistema pues tienen que ajustarse de acorde al nivel de ruido de fondo que se encuentre el sistema en este momento funcionando. ¿Cómo configura el audífono cuando se utiliza Roger? Bueno, aquí hay dos tipos de configuración que suelen ser las más habituales, que es simplemente Roger, que sería la señal transmitida mediante micrófono y receptor, o combinada con la señal que entra a través de los micrófonos de los audífonos o del implante. Entonces la mayoría de usuarios prefiere este sistema dual porque no quedarían desconectados del entorno, al mismo tiempo que pueden conservar la audibilidad de la voz propia. En niños es muy importante porque así pues no quedan aislados también de los compañeros que puedan comunicarse en cualquier momento con ellos. La mezcla adaptativa funciona de una manera, tiene un automatismo que al aumentar
la ganancia de receptor en niveles de ruido más altos, lo que se consigue es preservar pues la relación señal-ruido en valores ideales, de cara a que pues la calidad de la voz y la intensidad sea la más adecuada, a pesar de los distintos niveles de ruido de fondo que nos podamos encontrar. Sin complicaciones. Bueno, aquí esto se ha evolucionado bastante y hoy en día la conexión entre receptores se realiza de una manera mucho más sencilla, que es simplemente apretando un botón en el cual transmisor y receptor se conectan ya de una manera bastante más continua y estable que antes. Una distancia de 10 centímetros suele ser la necesaria para que se conecten, entonces apretando un botón quedan conectados de una manera ya permanente. Bueno, sí, aquí hay un pequeño apunte, que es que antes teníamos además que sincronizar receptores tanto de las plataformas anteriores como ahora con la actual. Entonces tenemos una ventaja de que este sistema además puede enviar la señal de manera múltiple a una tecnología y en otra, y ya no tenemos tantos problemas de sincronización. Adiós a la gestión de frecuencias. Bueno, aquí en esta pantalla tenemos una ventaja importante, que es que ya no tenemos necesidad de asignar canales como antes teníamos que hacer. Ya no hay necesidad de cambiar estos canales para evitar interferencias, y no hay necesidad de además memorizar los canales en los receptores. Entonces Roger no necesita software de adaptación y es un sistema además muy flexible, porque se puede viajar con total libertad a cualquier país. Dado que esta licencia es gratuita, no nos encontramos con problemas de incompatibilidades en según qué países o en según qué instalaciones donde quisiéramos usar el equipo. Totalmente compatible. El sistema se ha desarrollado de manera que es compatible con audífonos, implantes cocleares, osteointegrados, y este sistema funciona a través de receptores de diseño integrado o de receptores universales de collar inductivo. También hay receptores universales que se pueden conectar a los procesadores de implante. Roger es un micrófono, Roger Inspiro, es un micrófono inalámbrico que realmente es el que está diseñado para el ámbito escolar, para la educación. Entonces es el componente principal de cualquier sistema Roger. Y Roger tiene la capacidad de transmitir el sonido simultáneamente a oyentes Roger o FM, lo que hemos hablado, según la tecnología que dispongan. Y también se puede conectar a campos libres que puedan estar instalados en distintas salas. Aquí se ve una pequeña ilustración de cómo la señal puede ir tanto a sistemas de FM como a sistemas Roger. Entonces, al transmitirlo simultáneamente, evitamos que una persona, un orador, tenga que estar con distintos transmisores al mismo tiempo. Las características de Roger Inspiro. Las características de Roger Inspiro es que es una carcasa sólida, que está bastante diseñada contra golpes, bastante resistente, es fácil de usar, tiene un menú de teclado bastante rápido. Después dispone de un botón para silenciar el micrófono, que eso es una función bastante importante. Más de un profesor, de un orador, se ha olvidado a veces de desconectarlo, pues provocando situaciones, como podéis imaginar, bastante graciosas, comentadas por los alumnos que usan el equipo. Entonces, la manera de uso viene con un collar para colgarlo en el cuello, o una pinza para ponerlo pues en un cinturón, que quizás es el sistema que aconsejamos, porque así evitamos el roce del transmisor con la ropa y no es audible luego por el oyente. También es compatible con una red de multitransmisor, en la cual nos podemos encontrar pues que varios oradores estemos hablando, y entonces con unos micrófonos podemos hablar de manera ordenada, porque la señal va directamente al transmisor y de aquí va enviada a los receptores. Entonces tiene una utilidad en según qué circunstancias. Luego el cable del micrófono está bastante protegido, bloqueo de teclas, y tiene unas cuantas funciones pues que son totalmente personalizables en el menú. Características. Una característica buena es la batería que incorpora, que en 1 hora está cargada al 80% y en 2 horas al 100%. Eso es una carga bastante rápida. Tiene unas 12 horas de autonomía en función del uso que le estemos dando. El radio alcance viene a ser de 20 a 25 metros, que es suficiente para cualquier espacio, cualquier aula que normalmente lo vayamos a usar. Tiene una conexión mini USB para poderlo cargar, y luego una entrada de audio de diámetro estándar, que nos permite conectar pues tanto un teléfono, una tablet,
bueno, un ordenador, cualquier dispositivo de audio, y poder oír la señal directamente transmitida a los receptores. El micrófono que incorpora este transmisor es iLapel, que es un micrófono pequeño, miniaturizado, que es de muy fácil uso, prácticamente no pesa nada. Tiene direccionalidad adaptativa, porque en función del ruido de fondo que detecta, pues aplica un patrón autodireccional para que la voz pueda llegar con más claridad, con más nitidez al oyente. La pinza nos permite sujetarlo bien y orientarlo correctamente, y los requerimientos únicamente es que esté en posición vertical, que esté centrado y a menos de unos 20 centímetros de la boca del orador. Los receptores que incorpora el sistema pues son receptores que están prácticamente disponibles para todos los formatos de audífonos del propio fabricante, retroauriculares. Son pequeños, son resistentes, el diseño es discreto, incluso comparten colores con las carcasas, y bueno, el radio de alcance viene a ser lo mismo, 20-25 metros, y el consumo se ha conseguido reducir, 3,1 miliamperios. No, bueno, aquí se puede ver una imagen de unos receptores que están en unos procesadores de habla de los implantes con diseño integrado, sobre todo el de la izquierda. Bueno, y aquí tenemos Roger X, que este es el receptor universal, que de momento es el más pequeño que existe, es realmente inapreciable. Es compatible con todos los audífonos retroauriculares de cualquier marca, implantes cocleares, transmisores, baja. Tiene un funcionamiento totalmente automático. Antes había que configurar alguna gestión, pero ahora ya el sistema se encarga totalmente de detectar el canal, los canales, de hacer la transferencia de audio, entonces no hay ninguna complicación. Y luego tiene unos ajustes disponibles para distintos implantes cocleares, que esto es por un tema de impedancias, que ahora comentaremos. El radio alcance son 20-25 metros y el consumo es de unos 3,2 miliamperios. Aquí se puede ver en esta ilustración cómo el tamaño ha quedado pues bastante miniaturizado respecto al MLXI, que es el anterior receptor universal que disponía Phonak. Aquí, cuando Roger está conectado pues a un procesador de palabra, Roger X, normalmente la ganancia añadida o la ventaja que lleva ya es calculada automáticamente, pero sí que puede ocurrir que por un tema de impedancias, pues a veces la señal que llega al orador, al receptor, pues pueda ser una señal pues un poco audible, muy intensa o floja. Entonces aquí estos ajustes predeterminados en el transmisor ya nos permiten ajustar de manera manual esta intensidad de la señal. Con los audífonos no suele pasar tanto, pero bueno, dado el caso, podemos ajustar y variar la ganancia del receptor. Después disponemos de otro receptor, que es el receptor también de collar inductivo, que este es un receptor que es adecuado para cualquier sistema, cualquier prótesis auditiva que tenga una bobina inductiva. No es muy aconsejable para niños pequeños, porque los niños a veces pues lo mueven, juegan con él, y entonces la sensibilidad con la bobina varía bastante y pueden perder bastante señal. De todas maneras, también incorpora un control de ganancia que puede gestionarlo el propio usuario, y también tiene un sistema de carga rápida, incluso una entrada de audio para conectarlo a cualquier dispositivo de audio. El ajuste de ganancia, como antes comentábamos, pues es posible variarlo en los receptores, menos en el de inducción magnética, y esta ganancia pues entre menos 8 y más 8 decibelios en incremento de 2 podemos gestionarla de manera manual. Simplemente el comentario de que esto normalmente no es necesario, pero a veces según qué impedancia podamos encontrar, en qué modelo de audífono o qué modelo de implante, pues puede ser necesario. Entonces, si tenemos un ajuste correcto, pues más o menos tenemos una ventaja de más 10 decibelios, que suele ser bastante correcta para la percepción de la voz en ambientes ruidosos. Como resumen, pues bueno, este sistema proporciona máximo rendimiento, en principio una buena relación señal-ruido del sector hasta ahora, sin complicaciones gracias a la conexión fácil que hay entre transmisores y receptores, y un funcionamiento compatible. Funciona prácticamente con todos los audífonos, implantes cocleares y sistemas de campo sonoro de manera simultánea. Bueno, pues gracias por vuestra atención y buenas tardes. Ara té la paraula l'Ingrid Rubio, que ens presentarà
una nova tecnologia i uns audiòfons que modifiquen el seu comportament en funció de l'ambient acústic on es troben. Tens la paraula. Gràcies, bon dia a tothom. Gràcies a CAPS per destinar-nos, com sempre, a aquest espai, perquè per nosaltres, com a fabricants, tenim la possibilitat d'explicar-vos quines són les nostres novetats, no només a nivell de producte, sinó en la nostra praxis diària. Com sabeu, l'evolució a nivell tecnològic del que és el camp de les pròtesis auditives cada vegada es millora moltíssim. Es millora en base a què? En base a què la indústria dels audiòfons fa aquestes millores? Doncs en base a les necessitats que té l'hipoacúsic. Quines són aquestes necessitats? O quines són aquestes millores que d'alguna manera demanden? Doncs si agafem les dades de MarketTrack i observem els 10 ítems, els 10 factors que els usuaris d'audiòfons valoren significativament per tenir una satisfacció envers la seva pròtesi auditiva, i poden ser des de la qualitat del so de l'audiòfon, des de la necessitat d'aquests audiòfons els aporti audibilitat per sons febles, des de l'estètica de l'audiòfon. Si resumim els 10 primers factors que més pes tenen a l'hora de satisfer aquest usuari d'audiòfons, doncs evidentment nosaltres agrupem amb 2 factors importantíssims per nosaltres. Una és la valoració i la necessitat que té l'hipoacúsic en entendre molt bé aquesta parla tant en entorns silenciosos i evidentment en entorns sorollosos, que és on es té més dificultats, així també com la qualitat de so que li proporciona la pròtesi auditiva. Al llarg del que és aquests anys, des que es va fundar Videx, Videx és una empresa danesa, evidentment sempre ha anat evolucionant a nivell del seu producte, des de l'aparició del primer audiòfon digital, la possibilitat de fer el tractament dels adaptadors i les carcasses en format digital, els primers formats RIC-RIT d'audiòfons. Molt important comptar amb tecnologia inalàmbrica, que com deien fa 2 anys, quan vam parlar en aquest espai, parlàvem de la possibilitat no només d'aquesta tecnologia que ens oferia per la connectivitat amb accessoris, sinó també amb la possibilitat que els audiòfons, a través d'aquesta tecnologia inalàmbrica, realitzessin una coordinació per optimitzar els processos a l'hora de tractar la senyal. Com a última gamma d'audiòfons comptàvem amb la plataforma Dream, i Dream és el que tenim en aquest moment, però ara recentment està això molt calentó, comptem amb uns nous audiòfons. Aquests nous audiòfons són Videx Unique, som el segon públic en el que es presenta aquest producte. I Unic per què? Per què li hem posat aquest nom? Unic perquè entenem que cada situació per l'hipoacúsic és única i és diferent, i cada situació té unes repercussions diferents per cada usuari. Aquesta plataforma Unic què ens ofereix? Doncs abans de complicar una miqueta amb diagrama de blocs, cada vegada que ens diuen si és un audiòfon nou, què és el que esperem d'un audiòfon? Evidentment que l'entrada de senyal ens l'amplifiqui amb la major qualitat possible i ens l'entregui a l'orella amb la màxima fidelitat, però si anem una miqueta més enllà i veiem quins processos i quins blocs intervenen, estaríem parlant d'uns micròfons, un micròfon o 2 micròfons direccionals, que són els que capten l'entrada, que es troben amb uns senyors que són els conversors analògics digitals, que converteixen aquesta senyal analògica en zeros i uns per passar al bloc de procés de la senyal. Per què? Per decidir quina és l'amplificació adequada per corregir la pèrdua auditiva, quins sistemes entren a funcionar per tal d'entregar la senyal amb la màxima qualitat possible, quins reductors, etc. Això després convertit una altra vegada, aquests zeros i uns tractats es converteixen en senyal analògica i són entregades a l'orella de l'usuari. Bé,
Tot això ara mateix, com està amb la plataforma Unic? Doncs veiem que, ostres, la complexitat de cada sistema que intervé és molt, molt, molt important. Veiem que amb aquesta plataforma de Videx Unic s'han dissenyat noves etapes, nous conversors analògics digitals d'aquesta senyal i veurem per què. Veurem que intervenen molts altres sistemes que ens permeten purificar i tractar la senyal de la millor manera possible. I bé, quan estem parlant d'això, estem parlant de que actualment amb el xip nou que té Videx Unic estem parlant de que l'audiòfon és capaç de fer 600 milions de càlculs per segons. Amb Dream estàvem amb 300 milions de càlculs, ara estem doblant aquest procés. Evidentment, com deien, tots aquests diagrames de blocs estan molt bé, però per què ens serveixen tots aquests elements nous que estem tenint en aquesta nova plataforma? Doncs aquesta millora que ens presenta Unic és per tal de captar millor la senyal, purificar-la de la millor manera possible i processar-la sense cap tipus de compromís a nivell de retard en la senyal amb aquests processos i sense compromís en quant al consum que té l'audiòfon a l'hora de fer aquesta quantitat de càlculs. Anem a donar alguns detallets més. En quant a la captura, quina és la millora? Parlàvem de que els blocs, els sistemes analògics digitals s'han millorat, s'han dissenyat. Veiem amb Dream fa 2 anys, us explicàvem que augmentàvem el rang que teníem d'entrada de sons, de captació de sons en l'audiòfon i veiem que passàvem d'uns... Normalment la mitjana al mercat dels audiòfons està a 106 dB com a màxim límit i nosaltres amb Videx vam augmentar aquest rang d'entrada que ens permetia introduir molts més sons per tractar-los dintre de l'audiòfon. Evidentment el rang dinàmic d'entrada ens millorava molt i ens millorava per què? No només per tenir més opcions a l'hora de rebre tota la possibilitat de sons que tenim en l'entorn, sinó perquè també fèiem que molts dels sistemes que estan treballant a l'hora de gestionar el soroll, o sigui, el tractament de la parla en entorns sorollós, doncs aquestes prestacions milloraven i donaven més opcions a l'usuari en aquelles situacions més dificultoses, que són les d'entorns sorollosos, a tenir un altre tipus de resposta. La novetat en la plataforma Unic és que aquest sostre el mantenim per la part de dalt igual que el teníem, però hem baixat el límit inferior. Passem de poder processar sons de 17 decibels, com feien en plataforma Dream, a processar sons de 5 decibels. En quant a purificar, quan parlem de purificar o de netejar aquesta entrada que estem tenint, destaquem la funcionalitat de 2 sistemes nous. Un és el reductor de soroll de sons febles i l'altre és el reductor de soroll de vent. El reductor de sorolls febles és un sistema que el que fa és detectar aquells sons que per l'usuari poden ser molestos i no desitjables, els detecta perquè normalment tenen un comportament que és una senyal que no és modulada i és constant, els detecten i els eliminen. D'altra banda, mantenint l'audibilitat per sons molt febles, però que sí que poden ser útils o poden donar-li informació al nostre usuari. I el gestor de vent. Hi ha usuaris que d'alguna manera pateixen els efectes negatius auditius que tenen quan el vent impacta sobre les membranes dels micròfons. Doncs Videx Unic ha elaborat un nou sistema que el que fa és senzillament, per entendre'ns, detectar, perquè el soroll de vent entén que és una senyal que no
es comporta de la mateixa manera, no té una correlació, detecta el que és senyal de vent, la suprimeix i l'elimina. Per tant, tenim una millora en la relació del tractament de la relació senyal-soroll que tenim d'aquesta entrada d'informació. Quan parlem de processar, evidentment hi ha hagut millores en alguns sistemes, hem millorat els temps de regulació dels sistemes de compressió, hem modificat el comportament del procés de la senyal amb millores de l'extensor d'audibilitat, etc. No podem entrar en detall, però sí que us vull presentar el sistema Son Clars, que crec que és una millora molt important, i per això us mostraré un petit vídeo. Podeu posar el vídeo, sisplau? Presentamos la tecnología Sound Class de Videx, que clasifica automáticamente los ambientes de escucha en distintas clases de sonidos. There's a nice pool. Let's park it. Videx Unique ofrece a los usuarios de audífonos una experiencia auditiva mejorada a través de distintos entornos sonoros sin tener que cambiar manualmente los programas. Let's go. Yep. En cada clase de sonido, Videx Unique monitoriza constantemente la presencia de habla. El controlador interno optimiza el comportamiento de los ajustes. De este modo, las 9 clases de sonido son suficientes para gestionar cualquier entorno en el que se pueda encontrar el usuario. Tecnología Sound Class de Videx. La optimización automática de los sonidos ambientales para usuarios que desean vivir la vida intensamente. Com heu vist, la tecnologia Son Clars, evidentment, ens permet millorar, com hem vist, el comportament o millorar l'experiència dels usuaris d'audiòfons quan s'estan movent en entorns canviants. Bàsicament el que tenim és que és un sistema que contínuament està analitzant l'entorn acústic on es troba l'usuari. Aquest sistema analitza, aquest sistema classifica en les noves classes de sons i decideix a través d'un controlador intern quin és l'ajust òptim que li ha de donar de regulació a l'usuari. Tot això amb una transició suau. Sabeu que tot el que siguin regulacions ràpides en un audiòfon provoquen una percepció a l'usuari d'un tractament inadequat de la senyal. Perquè sabem que evidentment és un sistema que hem vist que el que fa és classificar i decidir de forma automàtica amb un programa universal on s'està movent aquest usuari, però evidentment sabem que aquests algoritmes, que ens agraden molt els automatismes en els audiòfons, perquè d'alguna manera és no cal que toqui l'audiòfon, però sabem i creiem convenient que l'audiòfon en tot moment ha de saber què és el que vol el propi usuari. És a dir, està molt bé que hi hagin regulacions estandarditzades, però també volem que l'audiòfon sàpiga i tingui en compte les preferències de l'usuari. I per això tenim aquest control de preferència. És a dir, en un moment donat, aquell usuari tindrà aquest canvi de programes de forma automàtica, però sempre podrà triar en un entorn acústic favorable què és el que vol. És a dir, en aquella situació jo vull més audibilitat o vull tenir més confort. Doncs evidentment aquests ajustos es podran realitzar. Fins ara què teníem? Tenim un canvi de paradigma. Fins ara teníem que en funció de les necessitats de l'usuari programàvem, fèiem programes diferents per diferents entorns i el que teníem era la possibilitat per part de l'usuari de regular el control de volum, però com veiem el control de volum el que ens fa és que si volem sentir la parla també ens puja de forma automàtica aquest soroll, és a dir, ens puja tot en bloc. Ens pot donar confort o baixar, ens pot donar confort però és tot en bloc.
Amb aquest control de preferència estem canviant totalment aquest aspecte, és a dir, en aquest moment quan l'usuari regula aquest control de volum està posant en marxa més processos de l'audiòfon, està posant en marxa els guanys que aplica l'audiòfon, està posant en marxa els sistemes de compressió, la rapidesa dels sistemes de compressió, està posant en marxa els diferents tractaments de senyal soroll que fa l'audiòfon en entorns acústics poc favorables. Com hem vist, ara us mostraré quina és la pantalla que tindrà l'audioprotesista quan estigui fent la programació d'aquests audiòfons. Tindrem les diferents classes de so, tindrem la classificació en silenci, sempre mirant de quan hi ha parla present o no, l'ambient de transport en parla, i ara no ho podré fer perquè si no trigarem més, en tot moment i generant sons en el gabinet podrem veure com aquests tipus de classificació de so aniran canviant i nosaltres podrem, a través d'aquestes barres d'aquí, controlar quins són els ajustos preferibles per l'usuari. És a dir, l'usuari ens diu, no, mira, en aquestes situacions jo m'estimo més quan estic en un entorn de cafeteria, que vaig cada dia, jo vull tenir un confort. Doncs podem regular. Si ara estic bé però necessito encara més que em mati aquest tipus de soroll perquè em molesta. O tindrem d'altres usuaris que ens diran, en aquest tipus d'entorn o quan jo vaig amb cotxe no necessito que em redueixi tant el soroll, sinó que el que vull tenir és audibilitat per sentir a la meva filla que va al darrere, a la meva parella que tinc al costat. És a dir, ens obre un ventall de possibilitats enormes. Evidentment, el que dèiem, això ho podem fer des de gabinet, comptant amb les preferències en les diferents visites de seguiment on anirem atenent el nostre usuari i ens anirà dient quina selecció és la que prefereix, però evidentment sempre hi haurà la possibilitat de que, en funció del format d'audiòfon, si porta una palanqueta de control de volum, ell pugui triar en aquelles situacions on es trobi si vol en aquella situació tenir un confort o tenir una màxima audibilitat. Com a cosa nova, tenim la possibilitat d'un dispositiu que és el Comdex, que és aquest collaret que veieu aquí, que està pensat per audiòfons inalàmbrics, que ens serveix per fer de mans lliures amb el mòbil i també ens permet fer el control del que seria una app que estarà activa en plataforma Android o en iPhone i podrem realitzar, no caldrà que anem amb el comandament, sinó a través del mòbil del propi usuari podrà fer aquests controls d'audibilitat, confort i fins i tot podrà tenir d'altre tipus d'aplicacions a l'interior, com per exemple decidir patrons polars, etc. Amb tot, moltes gràcies. Després d'aquestes interessants intervencions sobre tecnologia que, com tots sabeu, és fonamental per millorar les nostres vides, les de les persones sordes, doncs s'obre el torn de paraules. Bé, començo. A veure si així us animeu. He vist que tu també treballaves o havies treballat amb usuaris del programa Zen. Pregunto, els nous audiòfons el porten? Sí, aviam, els nous audiòfons porten la possibilitat dels tons fractals i evidentment hi ha una cosa que també ens anirà molt bé per aquest tipus d'usuaris, perquè el fet d'haver modificat o redissenyat aquest conversor analògic digital i poder introduir sons molt febles, sabem que en els usuaris, en els pacients que pateixen d'acúfens, moltes vegades quan es troben amb entorns molt silenciosos
el fet de que, per exemple, tenim la prestació que redueix aquest soroll, doncs precisament en aquest perfil d'usuaris els hi deixaríem actiu, perquè d'alguna manera també els hi ajuda aquesta amplificació de sons molt febles, perquè d'alguna manera estan treballant la via auditiva i doncs els hi fa menys evident aquesta presència de l'acúfen, i evidentment sí es mantindran els tons fractals en els audiòfons. Dic que gràcies a les presentacions i faré una pregunta que és una part per cadascú, i és pensant en si heu provat la satisfacció dels usuaris en proves reals amb aquests avenços, i concreto la pregunta, no? Començo pel Juan Carlos, no? Deies, aquest nou sistema té un nou micròfon que té molt bones prestacions, i m'ha vingut ràpidament al cap l'altre dia amb un grup de treball amb joves universitaris que un deia, tot i que porto la FM, com que estic en una aula de la Universitat de Barcelona molt antiga, amb uns sostres altíssims, el micròfon del professor rep la veu del professor i tot l'eco de la terrible mala condició acústica de l'aula, i acaba sent pitjor el remei que no. Llavors, pensant en això i pensant en innovacions de micròfon, doncs faig aquesta primera pregunta, si que es contestes, si això s'ha tingut en compte en condicions difícils, o això podria aportar millores en aquest tipus d'espais, que lamentablement hi ha moltes aules i molts espais culturals que l'acústica no és prou bona, no? Sí, gràcies. És que el que volia comentar, clar, per molt que estigui bé, bueno, això estem d'acord, per molts bons audífons, molt bona adaptació, molt bona programació, tenim aquests fenòmens físics que ens dificulten la comprensió del parla. Llavors, aquests sistemes han millorat una miqueta tot el que és l'eco, la reverberància, la distància, el soroll de fons, però sempre amb una limitació. La limitació al fin i al cap passa també perquè tota la senyal, encara que estigui entre transmissor i receptor molt bé tratada, molt bé processada, té sistemes de supressió de soroll, detecció de veu, sistemes de compressió més actius, encara tota aquesta senyal ha de passar per l'audífon, amb la qual la qualitat final que arriba a l'oient és realment a través del seu audífon. Si l'audífon també té sistemes que millorin aquest comportament per situacions d'eco, reverberància, que n'hi ha, doncs també trobarà un avantatge. Però sí, realment està una miqueta encara limitat. Haurem de canviar les aules, no? Sí, l'acústica s'hauria de millorar, certament. L'altra pregunta per la Ingrid és, cada jornada que tenim veiem avenços tecnològics molt importants, i realment doncs, el que poden fer ara aquests audiòfons, per exemple, qualsevol protecció auditiva, no té res a veure de fa un temps, no? Però la pregunta segueix sent com l'usuari pot, diguéssim, retornar el seu grau de satisfacció, la seva utilització d'un programa o no. Jo ara sentia, hi haurà ara una possibilitat que automàticament vagi canviant de programa, no? Està previst que pugui interactuar l'usuari amb aquesta apps o amb aquestes eines perquè realment li transmeti l'audiòfon com està sentint millor, perquè al final, o com està entenent millor, perquè potser decideix el programa però allò no està tan en línia de lo que opina l'usuari, no? Per això deia, evidentment és un programa que volem sempre automatitzar, però sí, evidentment l'usuari podrà en tot moment triar. El que passa és que ara canviem el concepte, ja no és triar, és allò de dir, ostres, que en aquest entorn no m'hi acabo de trobar. Hem posat un programa específic en el que manualment fins ara com treballàvem, jo tenia un usuari amb el programa principal, doncs, ostres, jo m'hi trobo que en aquesta situació concreta doncs sempre hem d'intentar buscar el potencial al màxim, en aquella situació les millores per l'usuari. Ara la possibilitat és, evidentment hi haurà un automatisme, és a dir, l'audiòfon, evidentment el procés que està fent i l'anàlisi d'aquella senyal serà molt més potent, però l'usuari sempre podrà, a través de control de volum, quan dic control de volum, per això deia del canvi de paradigma, decidir, però no decidir de pujar-ho tot o no, sinó decidir el pujar, el tenir audibilitat o confort. Ostres, jo en aquesta situació vull sentir-ho tot, o no, jo en aquesta situació vull tenir confort, per exemple en una festa, però per quedar-me més estona. Sí, hi haurà la possibilitat de que el mateix usuari triï, però no pujarà tot en bloc. Per què? Perquè quan estigui pujant o baixant ja no serà la regulació del control de volum, sinó serà quan estiguem tocant amunt o avall,
audibilitat o confort, estarem fent que els sistemes reductors de soroll, enfatitzadors de la parla, estaran treballant de forma diferent. És a dir, posem en marxa molts més sistemes que no només aquest loudness. Hola. A veure, abans de tot, felicitar els ponents perquè crec que la vostra... Mireia, hola. No, volia simplement, per una banda, felicitar els ponents perquè la seva ponència crec que ha sigut molt didàctica de cara a mostrar-nos una mica els avanços a nivell tecnològic, no? I més que una pregunta, jo el que volia fer simplement és un suggeriment, una proposta de millora en aquest sentit, no? Dirigida cap a la senyora Ingrid Rubio, no? Respecte al vídeo, no? Jo crec que seria positiu per futures ocasions que estigués subtitulat, en el sentit que aquí hi ha moltes persones sordes que l'àudio segurament s'han enterat perfectament, però que les persones sordes no s'han enterat exactament del que deia. Simplement era això, un comentari. Ho tindrem en compte. És que ja els dic que està molt calentó aquest producte i llavors el material és d'última hora, la propera ponència ho vindrem amb els deures fets. Doncs el vídeo ha d'estar subtitulat. Més preguntes? Bé, doncs llavors donarem per acabada aquesta primera sessió de tecnologia, agraint-los als ponents la seva intervenció i veient que s'han presentat com el pack complet, audiòfons o implantament coclear si fos el cas, i FM, perquè hem de tenir en compte que només amb els audiòfons no en tenim prou. En un ambient sorollós o amb distància necessitem altres mesures. En aquest cas, la FM és una ajuda que, com haureu pogut sentir amb la taula dels joves estudiants universitaris o ja professionals, és incalculable l'ajuda que representa i el que ens pot arribar a facilitar la vida. Bé, i a continuació ve el lliurament de premis.